no s'ha escoltat la recomanació de la Comissió Europea que diu que té que cessar les activitats del Cabanyal 2010 per falta de transparència, perquè no hi ha concurrència i, per tant, perquè hi ha discriminació. Nosaltres el que plantegem és que se faci un plan RIBA, que això la cosa que vol dir és que hi ha una oficina única, que serà en la nostra proposta a UMSA, que assumisca la rehabilitació en el seu conjunt del barri del Cabanyal. Em sembla que és molt important que aquest barri mantinga la dignitat i mantinga la vitalitat i que hi ha que cuidar-ho, hi ha que invertir. També ens sembla que és important no sols la rehabilitació de les vivendes, sinó que també tot el que correspon a la urbanització.